Tota la trajectòria professional que he tingut ha estat vinculada al servei d'urgències. He sigut infermera assistencial molts anys. He ocupat també càrrecs de gestió vinculats a aquest servei. He fet també tasca docent, soc professora de la universitat associada i he combinat aquesta última funció, que és la que tenim les infermeres, que és la funció investigadora. He depositat la meva tesi doctoral, que estic a punt de defensar el proper mes de juliol, i l'objectiu d'aquesta tesi ha estat desenvolupar les competències dels professionals que realitzen triatge en serveis d'urgències del nostre territori, de les Terres de l'Ebre. Com veieu, les quatre funcions de la infermera poden estar lligades i es poden desenvolupar dins de la nostra activitat diària per assolir l'excel·lència professional.